Mireu quin sobret de Penguin que m'ha arribat, quina il·lusió. El meu esport preferit és descapsejar des d'ara mateix. Obrim perquè és una novel·la que estava esperant, que és La nit més clara del Marc Parera. És Marc Parera, que ho he llegit malament. Quina desgràcia de persona. Què dir-vos? Doncs que li havia fet un cop d'ull, l'autor em va contactar, em va oferir poder-me l'enviar i jo vaig estar encantat perquè la veritat és que acostuma a ser molt del meu estil tot el que fa aquesta editorial. Mireu, us poso en situació i llegeixo aquí algun parrafet d'aquí. Ens diu, una història d'una delicadesa extraordinària que ens parla del moment màgic i fràgil en què descobrim les bondats i les vileses del món, el sexe, l'amor, la solitud i la possibilitat de trobar la llum al vell mig de la nit més fosca. És que ja està, el meu estil total, o sigui, i que curtet, això... Moltes gràcies a l'autor, al Marc, per enviar-me'l i ja us comentaré què em sembla aquesta obra.